L'Ajuntament de la Pobla de Vallbona ha desenvolupat una aplicació gratuïta per a dispositius mòbils d'informació municipal i participació ciutadana denominada La Pobla Info. L'aplicació permet als veïns de la Pobla de Vallbona notificar directament a l'Ajuntament i en temps real diversos tipus d'incidències, avaries o desperfectes que puguen trobar en la localitat. Amb la geolocalització s'ubica la situació exacta d'on s'ha detectat la incidència. Es pot fer una fotografia o triar-ne una prèvia de la galeria. I en l'apartat d'observacions es té l'opció de descriure els detalls que s'aprecien. Uns senzills passos i la comunicació aplega directament al responsable municipal de l'àrea corresponent. Un servici totalment gratuït amb el qual el ciutadà contribueix a un millor funcionament dels servicis municipals, proporcionant als tècnics la informació necessària per a mantenir un bon estat de la localitat. La Pobla Info es converteix en una ferramenta que facilita al responsable municipal tota la informació sobre les incidències registrades en el municipi, permetent-li millorar la seva gestió i coordinació amb diferents proveïdors de servicis. Una vegada realitzades les gestions pertinents, rebràs una notificació informant de l'estat de la incidència. La mateixa aplicació inclou un apartat de banc municipal amb informació de servici, notícies locals i tota l'actualitat de l'Ajuntament i un espai dedicat a telèfons i adreces d'interès. També compta amb una agenda d'esdeveniments i activitats i la possibilitat de rebre avisos de recordatori. La Pobla Info es pot descarregar a l'Apple Store per a telèfons iPhone i al Google Play per a dispositius Android. La Pobla Info, una ferramenta d'informació i participació ciutadana que l'Ajuntament posa a les teues mans.